Les noves instal·lacions de llum ultraviolada de l'estació de tractament d'aigua potable del Consorci d'Aigües de Tarragona marcaran un abans i un després en la gestió de l'aigua. Es tracta d'una instal·lació única a Catalunya pel que fa a les seves dimensions i capacitat i funcionarà com un últim filtre per guanyar qualitat i seguretat en l'aigua que acabarà arribant al consumidor. Per tant, aquesta planta el que permetrà és detectar aquells microorganismes que el clor, per exemple, no podria detectar i, per tant, en definitiva, vol dir una millor aigua a tota la gent, a totes les famílies i tota la indústria del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. La inauguració d'aquesta nova planta s'afegeix al ja procés de digitalització en el que està immers el CAT. I passos com el que fem avui jo crec que suposarà una gran oportunitat per seguir fent el que sempre hem fet, prestar el servei als nostres consorciats en les màximes garanties, conscients que estem fent i que ens estem situant a l'aparador internacional com a referència, i jo crec que això ens ha de fer sentir orgullosos a nivell de territori. Les instal·lacions han comptat en una inversió de 3,8 milions d'euros i han estat cofinançades al 50% juntament amb l'Agència Catalana de l'Aigua.